Al petit poble de Natzaret hi vivien Josep i Maria, que esperaven amb il·lusió el naixement de Jesús. Però, quan faltaven pocs dies per a l'arribada del nen, van haver de marxar de la vila. Així doncs, van fer camí cap a Betlem. Maria anava dalt d'un burret, perquè era un viatge llarg i cansat, i estava a punt de tenir el seu fill Jesús. Arribats a Betlem, se'ls va fer de nit, i Josep i Maria van començar a buscar allotjament. Però el poble estava ple de gent i no hi havia lloc per ells. Fins que un home els va oferir un estable per passar la nit. Agraïts, s'hi van quedar i Maria va fer un bressol per al nen Jesús amb una menjadora dels animals i una mica de palla. I així va ser com aquella nit santa, en una establia de Betlem, va néixer el nen Jesús. Maria el va embolcallar amb roba, i el bou i la mula s'hi van apropar per donar-li escalfor. En aquell mateix instant, a les muntanyes, un àngel es va aparèixer als pastors i els va dir: Ha nascut el fill de Déu, aneu a adorar-lo. Així doncs, els pastors van anar cap a Betlem per adorar el nen Jesús. I guiats per una estrella, van arribar 3 reis mags que venien de l'Orient per oferir al nen els seus tresors: or, encens i mirra.